El Portal del Roc és un pinxonpat de 18 forats que està situat aquí a Vilanova i la Geltrú. Estem al peu de la Talaia i amb vista sobre Vilanova i la Geltrú. Ja et dic, és com una mena d'oasis en tot el que seria una zona ja més pròpia del que seria la zona del Garraf, és on ens trobem ubicats, i aquest pulmó verd, la veritat, és un pulmó que quan un entra pel Portal del Roc, per la porta del Portal del Roc, entra en un entorn diferent. El nostre Casa Club gaudeix dels serveis propis del que seria una casa club de pitxampat, amb uns vestuaris, una zona de botiga i un bar-restaurant amb unes àmplies terrasses on venir a fer-hi un àpat o venir a fer-hi un esmorzar sempre ve de gust en un entorn tan natural. Hi ha zona de pràctiques formada per un camp de pràctiques que té més de 200 metres de llargada i amb el seu corresponent pati green, amb 3 nivells i una zona de props. És un camp que el seu disseny et dona l'opció que jugadors de d'alt nivell com principiants tenen el seu repte. Pel disseny del recorregut, cada forat et dona opcions diferents. Per tant, un jugador de nivell no el jugarà de la mateixa manera que un jugador principiant. El que és pròpiament el disseny del camp, doncs, evidentment, el que vam fer, sobretot des d'un punt de vista de sostenibilitat, és aprofitar al màxim el que seria l'orografia del terreny. Es va fer tot un modelatge de moviment de terres, però sobretot es van aprofitar tots aquells elements que ja eren característics del lloc. En aquest sentit, per exemple, podem trobar murs de pedra seca, podem trobar inclús una mulassa de pastor i també tota l'arbreda que, per exemple, veieu en aquest pitxampat, és arbreda que es va aprofitar en la seva major part o que es va arribar a transplantar. Veureu que hi ha moltes oliveres i que aquestes es van precisament replantar. El més representatiu seria el forat 13. No vol dir el més difícil, però sí que al forat 13 s'ajunten dos elements molt importants dintre del disseny d'un camp de golf, que és un llac i un búnquer frontal que defensa el green. Normalment, un jugador d'alt nivell jugarà amb un sand o un pitch per arribar a la bandera. El jugador més novel, més principiant, se't recomana jugar un pal més llarg, a partir d'un 7, un 8 o un 9, ja que així, si la juga per l'esquerra, l'entorn del forat el fa que primer no es vagi molt llarg del forat i sobretot deixa el llac, que és el principal càstig del forat, enrere. El pitxampat del Portal del Roc és el primer camp que es va adherir al distintiu Biosfera. Això es va fer des de l'any 2017. En aquest sentit, s'ha anat renovant any rere any. Es rega amb aigua totalment reciclada, que ve del pantà de Foix, i tenim tractaments fitosanitaris, etc., tots adaptats, diguéssim, a tenir la millor eficiència i, diguéssim, la millor sostenibilitat, donat el compromís, diguéssim, de la marca Biosfera. Ara, per exemple, hem instal·lat tot un conjunt de plaques fotovoltaiques, diguéssim, de cara a millorar el que seria l'eficiència energètica i del que seria la nostra instal·lació. Tenim també depuradores biològiques per el que serien les aigües residuals.
penso que quan entreu pel portal del Roc i veieu el paisatge, us hi trobareu com a casa, perquè hi ha un ambient, a més, molt familiar, i podreu gaudir, ja et dic, des d'un àpat a poder provar el que seria aquest meravellós esport.